Podríem dir que és, com diu la paraula, retir, no? Surts de la teva roda, de la teva rutina, del teu dia a dia, per retirar-te, per fer un recés, per parar i mirar-te, no? O parar i descansar, simplement, Pot ser moltes coses. Jo veig amb els retirs i amb les sessions que la gran falta de la humanitat és sentir-te escoltat. O sigui, i sentir-te escoltat sense judici. Sí, bueno, és això. És a dir, és explicar la teva vida. Potser la persona t'està explicant una cosa que tu trobes tan normal i a la persona li surt plorar perquè no ho ha explicat a ningú d'aquella manera i està allí en un grup que tots l'escoltem i no l'estem jutjant ni res. La persona ja se queda relaxada i potser ja se li va la meitat del problema. Però amb el grup l'objectiu no és explicar la vida. L'objectiu és experimentar eines per a que t'ajudin en aquell moment i te les puguis emportar a casa, algunes. El silenci en el nostre cas a vegades és sorpresa, perquè el silenci, així dit una mica d'allò, acollona una mica. El 2012 neix a Reus el supermercat Viola Ecològic, un concepte nou de supermercat on tot el que hi trobaràs és ecològic, amb productes fets de forma sostenible, buscant un tracte just i de proximitat amb el productor. I amb una idea ben clara, ajudar que la teva vida tingui més energia, equilibri i benestar. D'aquesta essència neix el nostre podcast, La Salut Comença Aquí, un espai on conversem amb professionals de la salut, l'agroecologia i la nutrició. Si vols conèixer més i millor el teu cos, no t'ho perdis. La salut comença aquí. Avui parlem amb l'Alba i el Salvador, dos professionals del món terapèutic que acompanyen a persones en retirs de creixement personal. T'has preguntat mai què et vol dir la teva ànima? O què passaria si t'aturessis per escoltar-te de veritat? Descobrirem com aquests espais poden ajudar-nos a reconnectar amb el nostre jo interior i a viure amb més consciència, calma i autenticitat. Jo, per començar, soc molt directe i us voldria preguntar per què cal parar. Cal parar perquè si no pares, la vida et pare. I a vegades te pare de maneres que no són molt saludables, no? O no són les millors o més recomanables. És una resposta molt general, no? Però la idea és que cal parar per donar-te en compte en quin punt estàs, per donar-te en compte de què sents, de com estàs caminant, de què hi ha al teu entorn, de què hi ha dins teu. I sovint, a la societat en què vivim, no t'ho permets. No t'ho permets. L'individu no s'ho permet i la societat també genera coses per a que no t'ho permetis. Per una persona que no en té d'idea, què és un retir? Doncs agafant potser el fil del que tu dius, és un lloc on poder parar, podríem dir. Un lloc on poder mirar-te. Un lloc que és protegit, podem dir, que és segur, perquè tu facis això, aquesta parada i aquest mirar-te cap a tu. Llavors, depèn del tipus de retir, no? Del tipus de retir, de la característica, de la personalitat de qui ho dirigeix o com es fa, no? Doncs tens de menes diferents, però podríem dir que és, com diu la paraula, retir, no? Surts de la teva roda, de la teva rutina, del teu dia a dia, per retirar-te, per fer un recés, per parar i mirar-te, no? O parar i descansar, simplement. Pot ser moltes coses. Pot ser per aprendre, pot ser moltes coses, sí. Però d'alguna manera, jo, per exemple, puc decidir anar-me'n uns dies a la muntanya, que per mi és tant una desconnexió com una connexió amb la natura, no? Però no treballem coses que realment s'han de remoure dintre nostre quan estan bloquejades. La feina d'un retir entenc que és anar precisament, a part de connectar amb la natura i tot això, a treballar aquests temes, no? Sí, evidentment, un retir, com diu ell, hi ha molts tipus de retir, parlem més aviat dels retirs que nosaltres oferim, no? Són retirs en els que oferim, a part d'oferir l'espai per parar
l'espai, la protecció, la cura nostra i tot el que envolta el retir, també donem eines, també compartim eines tant pel moment on estem, tant per aplicar-les al moment, com també eines que ens poden endur cap a casa. La persona, no? N'hi ha eines com, per exemple, ara amb el bany de so que fem i aroma, no? Pues és una manera de començar la primera nit el nostre retir, no? I el podem considerar una eina per ajudar en aquell moment a aquella persona a fer aquell procés, no? Aquell procés no se'l pot endur cap a casa, no? Però hi ha un altre taller en el que parlem de meditació o de respiració o de ara fem un exercici X, no? I aquell exercici que t'ha ressonat, que t'ha servit per a, aquí he connectat, no? Aquí o m'he posat a plorar, o he vist clarament alguna cosa, o he vist que he de treballar aquest aspecte de mi, o pots anar fent descobriments d'aquestos que t'ajuden després a endur-t'ho el teu dia a dia, no? Per poder-t'ho anar-ho aplicant o tenir fil per anar continuant treballant amb aspectes, no? A vegades hi ha persones que venen als retirs i ara estic pensant en una persona, no? Que va venir, no hi he fet mai cap retir i pensava que no ho necessitava, però lo bé que m'ha anat, no? I tornaré. No? És com... Jo molts cops sempre dic al cercle de presentació que és com un espai d'assaig o un camp d'entrenament. Però tu quan vens aquí tens una experiència d'una manera d'estar, a part de tot això que estàvem dient, no? Mirar cap a dins, aprendre coses, també assoleixes un estat de ser, que dius, uau, fins i tot són 48 hores, són 3 dies, no? 2 nits, els normals que fem, i la gent es pensa que s'ha passat una setmana, no? I com estàs en un determinat estat molt especial que dius, això m'agradaria estar així sempre, i vale, doncs és això. Ara la qüestió és que ho has viscut, ara la qüestió és que t'ho emportis a casa. I normal, a casa t'ho emporta, la primera setmana és eufòrica, acostuma a ser, no? És així molt... Continues amb allò i allò es va perdent. Però la qüestió és, ho has fet, ho practiques, estàs... Emporta-t'ho, saps? Te demostres que pots estar en aquell estat, no? Llavors, si pots estar aquí, pots estar sempre, no? En qualsevol lloc. O pots tornar-hi. Vale que no és així de fàcil, que després surts a fora i la voràgine del treball, del teu dia a dia, de la família, tot. Però és un estat que te'l pots acabar emportant 100%. Vosaltres ara esteu explicant directament la sensació, no?, que tens quan fas un retir i l'experiència que t'emportes a casa. Però jo el que vull aprofundir una mica és en aquelles persones que per exemple, diuen la frase aquella de ja no puc més. Què passa quan dius aquesta frase, no? Quan te trobes en un inici, molt inici, de vull conèixer-me a mi mateix o he de començar a treballar el meu jo interior, a saber què em passa, i això veig en un moment de la meva vida que necessito un professional que em guiï. Què diríeu que ha de fer una persona que es troba en aquesta situació? S'hauria de veure la persona en concret, no? Perquè és generalitzar molt, no? Però, evidentment, una persona que diu jo no puc més, un retir dels nostres li serveix com a punt de partida. Un retir, com qualsevol cosa que fem de creixement personal, no és com una pastilla que ens prenem i ens passa el mal de cap, no? Tinc mal de cap, em prenc un paracetamol i em passa el mal de cap. En el món del camí interior no és tan matemàtic i no és així, no és una pastilla, no? Però, evidentment, fer un retir te dona un espai per començar a trobar-te amb allò que no vols veure, no? O amb començar a entrar en contacte amb tu, no? O amb començar a dir, vale, no puc més, per què no puc més, no? Clar, me'n dono compte que estic descansant, me'n dono compte que estic dormint, me'n dono compte que estic a gust amb aquestes persones que no conec de res del company, no? I ens comences a donar compte de coses que a vegades no ets ni conscient al mateix moment del retir, sinó que ets després, no? I llavors, i depèn del cas de la persona, doncs aquella persona possiblement després necessitarà un acompanyament, no? Un acompanyament terapèutic, que llavors és evidentment el que et ressoni més, la persona terapeuta que et ressoni més, o depenent del cas de les persones que et trobis, no? Nosaltres també fem acompanyament terapèutic fora dels retirs, qui ens ho demani, no? Però hi ha molts professionals en aquest camp. Però jo sempre dic que és el que et ressoni. Ara bé... Parlant de retirs, és un bon punt de partida pel que deia l'Alba. De fet, quan tu vas a un retir, acostuma a ser
en el nostre cas, jo crec que tot arreu, hi ha com una crida comuna i veus que tothom qui ve té moltes coses en comú. Llavors tu pots venir en una situació així, com dius tu, i aquesta persona es comença a trobar parells o altres persones que o han viscut o estan en la mateixa situació. Llavors ja relativitzen aquell moment i ja comencen, com deia ella, a obrir moltes coses, perquè fins i tot es crea amistat o hi ha una complicitat. No és només el que fem nosaltres. Quan tu vas a un retir, t'obres immediatament amb el grup, és algo increïble, la gent fa coses d'obrir-se que no ha fet amb amics de 20 anys, de tota la vida, i ho fas des del primer cercle. A més ho diem, no perdeu el temps, aquí és a por todas, però és que no cal ni dir-ho. La gent ve molt predisposada a això, i això ja te dona, i ja has obert una porta enorme a fer més passos, que no és només la pastilleta que diu ella, però sí que amb el que ve seguidament en la teva vida ja poder donar passos que molts cops són pistes que ja has rebut en un retir. Clar, la importància aquesta del grup. O sigui, moltes vegades nosaltres també a la botiga diem que una branca important de la salut és la societat, és el fer societat. No? Això no hi parem compte, però aquesta part màgica que vosaltres parleu, que en sé que apareix en un grup, no? que s'han trobat, cadascú forçosament ha volgut estar en aquest grup i comença a viure experiències simplement en el tracte entre uns i altres. Això crea algo màgic, no? Com ho definiríeu? Què és el que vosaltres podeu percebre quan la gent arriba, no? Bueno, en el primer cercle, aquest que deia... En la primera presentació, quan obrim el retir, fem una presentació de tots. I aquí ja veus com també ens obrim i ens exposem nosaltres, diem el per què estem aquí, no? I a què ens dediquem. La gent també diu, bueno, doncs per què jo estic aquí? Llavors, a partir d'aquí, no sé si és ben bé el que preguntes, però, per exemple, passen coses com amb aquell retir, de sobte hi ha uns quants professionals de la sanitat, que en l'anterior no hi eren. No? I aquests amb els seus problemes en comú, per exemple, no és perquè siguin en comú, però sí, o coses similars així, no? I veus com, precisament, la teràpia o el creixement personal fas en conjunt, perquè no és només les eines que donem nosaltres, sinó els moments que ells s'agafen i que seuen per fora i estan parlant, o a la taula menjant, que mengem junts, no? És quan apareixen moltes coses i és quan hi ha aquesta màgia que tu dius. Però per mi la màgia ja ve d'abans. Hi ha com una crida abans, que és aquesta, dius. Que a l'Alballó ens veiem i diem, però què... Mira, i que s'ajunten les persones que s'han de juntar a cada retir, no? Cada grup s'acaba formant i com ho fem? Nosaltres no fem cap tria, o sigui, és com nosaltres oferim els retirs i la gent que s'apunta per dates, per temàtica, pel que sigui, i s'acaba formant, no? I això és el que comentava ell, no? Que la sincronia que es dona dintre dels grups que es troben, i això et corrobora també això de la màgia aquesta de la vida i de la utilitat que té també l'efecte grup, no? De que nosaltres creem el retir, posem l'espai, posem tota la plataforma, totes les mídies, la seguretat de l'espai, tota la cura de les persones, i donem l'espai perquè aquestes persones puguin ser elles. No? Puguin sentir-se elles, i llavors és quan s'obren a la resta, no? Però hi ha molta gent escèptica, no?, als retirs, i a vegades, el que dèieu, hi ha molts tipus de retirs. La gent se pot pensar que un retir és una cosa esotèrica, és una cosa hippie, convallà, no? I realment no és així. Què li direu a algú que us diu, no, això no és per mi? Què li diríeu vosaltres? Que potser no ho és. Potser no ho és, no? Sí. Tu abans parlaves, aviam, no sé, tu abans parlaves de fer excursions. O sigui, tu pots fer un treball en un retir, que fas en un retir, el pots fer sol, però l'acte social ja no el tens. Però té d'haver alguna de molta autoresponsabilitat i ha de portar un nivell de creixement i no estar en una altra cosa per poder dir, no, paro i me'n vaig a la muntanya a contemplar les muntanyes, que és algo que et dona una pau i un centrament. Però clar, en un retir el que et trobes són
depèn, és que tens a ressonar una mica, t'ha de cridar. Si no et crida, és que no és. No hi ha que forçar res. Vull dir, si no veus com hi ha gent, que és això, veu una crida perquè ens se sent parlar, ens veu i diu, és que m'heu semblat macos i pum, no? Vale, és que és això. A més, 100%, també ho diem, 100% de les persones, 100, o va, 99,9 per no fer, és família qui ve aquí. Quan acaba i quan veus el que ha passat i el tracte i tot, i les situacions de cadascun, dius, uah, són família, són molt propers, no? No hi ha un... I qui no connecta, qui no ressona bé, aquell ja no li interessa, no? Sí, el que deies tu, un retir és per tothom, però jo afegiria per tothom qui vulgui fer-lo. Llavors, pels escèptics, a vegades els més escèptics és quan més rebutges alguna cosa és quan al fons més ho vols, però no ets conscient d'això, o més ho necessites. Perquè, bona pregunta, un retir sempre és una necessitat o també pot ser un luxe que et permet a tu mateix? Sí, pot ser. Les dues coses. El que passa que en la nostra societat normalment el que fem és treballem per necessitats, anem per necessitats, no anem per... Mira, un exemple és, i això ens passa a tots, em sembla, és com quan t'apagues al gimnàs i t'apagues al gimnàs i podries fer exercici a casa, però estàs pagant un gimnàs per obligar-te tu a anar al gimnàs i fer allò que vols fer, l'exercici, no? Això una mica jo acabo veient, vull dir, això ho podríem fer tots, agafes un grupet, te'n vas, fas alguna cosa així. Qui té coses a compartir, les comparteix, llavors passa alguna cosa. Però de sobte, nosaltres ho donem organitzat, ho donem a l'espai, ja està creat per rebre gent així, per fer-ho, no? Tot. Som professionals d'això, no? Llavors, aquesta seria la part... m'estic anant. No. Seria la part que vosaltres creeu perquè les persones que necessiten eines les puguin tenir a l'abast i les podeu guiar. Eines, l'experiència, donar-se el temps per a fer-ho, perquè el que deia així, o sigui, nosaltres no fem res extraordinari, perquè això pots fer qualsevol, pots fer un grup d'amics que tu tens ja una inquietud de vinga, anem a qualsevol lloc o a casa d'algun dels amics ens reunim i ens expliquem el que necessitem compartir, ens posem a meditar, si algú sap meditar, o diferents eines de les que existeixen, de creixement interior. Però clar, això és difícil que es doni, perquè és una cosa que a la nostra societat no se cultiva, aquest interior, perquè de petits no ens ho han ensenyat, no s'ensenya. Llavors, clar, és una cosa... De fet, el que diem moltes vegades, o sigui, no ens hauríem d'ensenyar a meditar o al camí interior, no? Les nostres cultures precedents, hi ha moltes que ja estaven en estat meditatiu, ja es cultivaven interiorment. El problema és que ens hem desconnectat a la nostra societat, no? Llavors ara es necessiten aquestes eines per tornar-nos a connectar, que en el fons no caldria, però cal, perquè estem tan desconnectats, que estem tan perduts, que necessitem guies, no? I fer un retir és una d'aquestes guies, no? que t'obre camins. A un li obrirà ostres, jo faré un retir cada any perquè me va bé. Hi ha persones que jo és que mínim faig un retir a l'any perquè sé que ho necessito, que em tonifique, altres que els obre una porta de ara se posen amb una eina concretament, o ara l'altre li ha parlat d'una altra cosa, o parlen de... Llavors cadascú li va obrint portes, no? Jo crec que a part del que s'ofereix és obrir portes, no? a les persones. Sí, i recarregar-te. I el que em referia amb el gimnàs, que és que m'he anat, és que de la mateixa manera que et pagues al gimnàs per obligar-te, hi ha persones que, perquè si no fas aquesta parada, diu, tal data reservo un retir. Perquè, si no ho he fet mai, perquè intueixo que em pot anar bé. Llavors la manera de dir, no, és que ho he reservat i vaig, no? Com qui reserva l'hotel de tal dia de les vacances. Com qui va a la seva primera cita cegues i no sap de què va i què s'ha de fer, no? Això em sembla meravellós. A més, molta gent ve així, Jo també els hi dic, us elogio i em sembla increïble que vingueu aquí sense saber on veniu, ni amb qui us trobareu. Em sembla d'un coratge fantàstic. I després passen coses, perquè hi ha a part d'una necessitat, hi ha un esforç, i aquell esforç té una recompensa. I llavors passen coses sí o sí. Clar, i la gent d'això segur que el que dieu vosaltres, agafa ganes de tornar-ne amb una altra. Una part, ara parlarem de la feina que vosaltres feu, que tot i que
ho plantegeu com una cosa simple, jo crec que porta una part important d'experiència i també d'haver viscut diferents parts emocionals que puguis guiar aquella persona. Però una part important dels retirs i del que ara dèieu, de la meditació, és el silenci. No? El silenci és una part molt important de tot plegat. Quin paper hi juga? El silenci, en el nostre cas, a vegades és sorpresa. Perquè el silenci, així dit una mica d'allò, acollona una mica. Evidentment. Hi ha retirs exclusivament de silenci i hi ha qui llavors ja està treballat d'alguna manera i va a buscar aquell retir de silenci. Nosaltres en alguns retirs, o quasi tots, fem una part de silenci. Però clar, la portem molt fàcilment perquè no s'espanti ningú i quan es viu l'experiència passen coses molt xules. Silenci en grup i individual, no? Per poder fer un silenci teu. Però un silenci compartit. Que dius que surt, no? Perquè a mi ara, només dient-ho, ja m'ha vingut esgarrifances. És el fet aquest del silenci té que veure amb que no parem, no? També. O sigui, té que veure amb que podem estar a casa feinejant o anant-nos a sortir a córrer o el que sigui i hem de portar els altaveus, els auriculars, escoltar alguna cosa, sempre tenir com si estiguéssim, en aquest sentit, connectats a alguna cosa, no? I som incapaços de prendre aquell moment del dia de no pensar o no fer, no? L'acte de fer. Totalment, totalment. El silenci és clau en el camí interior. Amb la meditació, amb la pauta de meditació també, en el nostre cas sempre també hi ha la part de silenci i el silenci és bàsic per poder-te adonar de com estàs. Llavors, per això parar és la primera part per poder tenir el silenci, no? Per poder aprendre amb aquest silenci. I les persones en general tenim por amb aquest silenci perquè llavors ens donem compte de coses i no sabem què fer d'aquestes coses. Aquestes coses, la major part són emocions, sensacions, insatisfaccions, frustracions, pors, sensació de estic fent la vida que vull, estic sent autèntic amb mi, diverses preguntes, no? Llavors, si no hi ha aquests silencis o si els evitem, així ens evitem passar per aquestes emocions, no? Aquestes sensacions o aquestes coses. Perquè tenim com a capes. O sigui, creieu que hi ha a partir que comencem a treballar això, hi ha coses més profundes i coses que estan més en una capa més superior, que són més fàcils de tractar. Sí, que en aquest sentit sí que hi ha capes. És infinit, no? El treball personal, sí, fins la mort. Sí, no pares, i això són capes. Però, bàsicament, l'Alba ho ha portat superbé aquí, és a partir del silenci que vas explorar. És una clau important i jo vaig experimentar a mi mateixa, no? En el meu procés personal i ho vaig veure després, no? De que el que feia jo a mi mateixa que era no estava bé a mi mateixa, sentia insatisfacció, però per no veure-la m'ocupava tot el temps, com dius tu, no? Sortir a córrer però amb els auriculars, fas una activitat, encara vius sol però igualment no pares de pensar, o mires una cosa, o mires un vídeo, o llegeixes, o fas alguna cosa, o parles per telèfon, o no sé què, fins tota l'estona ocupat, no? O treballo de més, o faig activitats extra, o per no parar i estar al mínim possible amb el cap sense que puguis estar amb tu mateixa, no? I jo vaig veure que ho havia estat fent un període amb molta intensitat per amagar-me i no voler-me trobar a mi mateixa. Després, gràcies a la meva crisi personal, vaig fer cap a la meditació i llavors aquesta va ser la via del meu inici amb el camí interior. No? I aquest camí interior comença amb silenci i mirar-te tu mateix. No? Hi ha diferents maneres de fer-ho i diferents eines, però és clau, superclau el silenci. El silenci parla molt. I tant. Perquè jo, dient el que deius, quan vas fer aquest procés de silenci, el que vas trobar te va agradar o no te va agradar? No tot, no. Clar, però el silenci dic que és com un concepte important, no és que estiguis tota l'estona en silenci. O sigui, jo quan parlo ara del meu canvi personal és que, evidentment, vaig començar a fer retirs, vaig començar a fer camí interior amb un guia
hi havia moments de silenci, no vaig fer un retir de silenci directament, per exemple, no? No, evidentment. Però el silenci com a concepte hi és, i et trobes coses que t'agraden i coses que no t'agraden. Però el silenci per a algú de cada dia, és importantíssim. No, jo preguntava en un sentit més d'aquesta falta emocional, no? A vegades que tenim, quan obres aquests melons, aquestes capes que tenim, i apareix una falta de validació o una falta d'amor o coses més profundes, traumes, no? Totes aquestes coses, vosaltres com les treballeu en un retir? Un retir, com que és grupal, no pots treballar individualment amb cada persona, però a nosaltres, en el nostre cas, com que el retir també són de grups reduïts, 8-9 persones, sí que tenim proximitat, no? entre ells. Llavors, el que fem és donar eines generals, fem activitats grupals en les que compartim les diferents eines que també les enfoquem depenent de com veiem el grup. Sí que tenim una guia general, però sempre acabem enfocant i acabant de sentir, tenim una preparació i llavors ens anem parlant, a veure, sí, això potser millor que fem aquest que l'altre, que veiem que el grup necessita més això o necessita més allò, no? Perquè això vols dir, hi ha persones que quan venen a un retir es posen a plorar? Ui, tant. Pot ser, sí. Al primer cercle que et deia, que em sembla meravellós. S'exposen així, ja surt. Només això ja passen moltes coses. Només parlar-ho, que això és una necessitat brutal i fonamental i que no tenim, només expressar, poder compartir. I que la resta, sentir-se escoltat. Escolta, això ja és la meitat de moltes coses. Llavors, això, coses que passen són, per exemple, això. Tu ja vens a... No tens res a veure, hi ha una senyora gran, hi ha un noi jove, hi ha una mescla total, i amb tot això, tu li estàs explicant el teu què, i aquí estan, ja hi ha coses que estan sorgint i que estan passant. I a vegades la persona ja fa la transformació. Evidentment, de traumes més profunds, amb un retir és difícil que se transformi, no? Però se te van obrint portes, com deia abans, no? Amb coses. Es comencen a sanar ferides. Es poden començar a sanar o comences... És que és el que diu ell. O sigui, jo veig amb els retirs i amb les sessions que la gran falta de la humanitat és sentir-te escoltat. O sigui, i sentir-te escoltat sense judici. Sí, és això. És a dir, és explicar la teva vida. Potser la persona t'està explicant una cosa que tu trobes tan normal i a la persona li surt plorar perquè no ho ha explicat a ningú d'aquella manera i està allí en un grup que tots l'escoltem i no l'estem jutjant ni res. La persona ja se queda relaxada i potser ja se li va la meitat del problema. Que a vegades no cal expressar-ho en paraules, no? O a vegades no cal explicar, no tothom no cal explicar la vida tampoc, que la gent no es pensi que també s'ha d'explicar la vida als retirs, no. Però a vegades és l'espai que et sorgeix de ganes d'explicar coses que sents, no? I va més enllà d'explicar o de fer, perquè com que fem també exercicis a nivell de meditacions, respiracions energètiques, o sigui, respiracions també treballs a nivell energètic, es transformen coses sense que te'n donis compte. També fem rituals, també fem el perdó, diferents eines que es treballen a diferents nivells i que es transformen en coses i no ets conscient a vegades el que transformen. Però la persona arriba a casa i diu, ostres, tinc una altra energia, estic diferent i no sé què m'ha passat, no? Alguna potser serà així, deixa tant això, però una altra potser ni serà conscient que deixa tant allò, no? T'empodera d'alguna manera tot això que tu planteges, aquesta persona llavors diu, ja veig que això ho puc agafar el conill per les orelles i anem a fer alguna cosa amb això, no? I és a partir d'aquest ritual, d'aquest retir que vas a prendre accions i partir en la teva vida amb el que sigui, no? Pot ser la porta que diem, no? O pot ser directament amb aquest retir, que tu ja facis una transformació, però quan vens, si estem parlant de traumes i de coses profundes, no és cap soleta ni miracles, però sí que són els passos o sí que són vies i finestretes que veus que pots anar, i que pots anar totes, a poc a poc. Vinga, m'han dit que puc fer això, però són consells i inputs que venen dels propis companys o de nosaltres. Podries fer això perquè llavors ja algú que potser al seu àmbit, en el seu dia a dia, no té solucions, no té ni qui l'entengui ni qui li vegi, de sobte ja se sent comprès i ja veu solucions i maneres, sortides pel seu procés. I també suposo que per persones que ja no diem, persones que puguin tenir algú interior que no saben com expressar-ho, sinó gent que al seu dia a dia
és estar treballant, exposat a molts temes, a moltes decisions i que, evidentment, segurament són persones que tenen una gran fortalesa per portar el tipus de vida que porten, però que en sec el seu cos també necessita parar i escoltar aquella part més central seva, que és la que t'està dient, vale, està molt bé tot el que resolts, però cap on anem, no? I a vegades posar-te en un espai obert a tractar temes que potser no són els que tractes cada dia i escoltar a l'altra gent, tot i que no siguin problemes teus ni que tinguin a veure, alguna cosa t'emportes, no? Sí. Dona pistes per tot arreu. És que el que t'emportes és l'experiència. O sigui, ara estem parlant molt i m'està venint com que la gent se pot pensar que un retir has d'explicar la teva vida o et poses a explicar. Pot ser que sí o pot ser que no. Hi ha persones de tots tipus. O sigui, hi ha persones que passen per un retir i expliquen poc o verbalitzen molt poc de la seva vida. Però les pràctiques que fem són pràctiques que t'endús i que molt és de vivències internes. L'experiència bàsicament és interna. I a més, entre ells potser sintonitzen amb una altra persona, ostres, i a l'estona lliure es posen a xerrar i potser sí que s'expliquen més coses, però amb el grup l'objectiu no és explicar la vida. L'objectiu és experimentar eines per a que t'ajudin en aquell moment i te les puguis emportar a casa, algunes. O potser res d'això, simplement parar i donar-te, com qui va amb un spa, deixar-te cuidar, i com tens també una inquietud de voler compartir i de fer-ho entre gent i saps que sempre pots aprendre alguna cosa, és deixar-te parar i deixar-te cuidar. Només això també pot ser. Sí. Una de les respostes ara em ve quan venen les persones els fem un petit qüestionari i els preguntem algunes dades de com estan en aquell moment, i una de les preguntes és per què fas aquest retir. I la majoria de respostes és per parar i escoltar-me, parar o connectar o reconnectar, o sigui, és una de les que més diu la gent, no? Pues hi ha diferents respostes, no? Però aquesta és una de les que... És el que dèiem, pots parar i agafar el cotxe i te'n vas a la muntanya i ho fas. Però no és tan causat cap aquí. Si tu potser també tens un pes del teu dia a dia o estàs en, no sé, un procés de depressió, una mica així que t'encausin i que t'adonguin en un cap de setmana, doncs és això. Hem parlat sobre l'efecte que té l'entorn, o sigui, la natura, o no hem parlat del lloc on estem ara, però després el tractarem quan parlem una mica de les diferents espais o les diferents pràctiques que feu vosaltres en un retir. Hem parlat de l'entorn, hem parlat del silenci i hem parlat del grup, no? Aquestes diferents fases o diferents elements que actuen. Hi ha un altre element que és l'espai corporal, no? Quina importància té el nostre espai corporal amb tot això? A què et refereixes amb l'espai corporal? No t'entenc ara. O sigui, el nostre cos, sí. Com el treballem en un retir? Vale. Nosaltres el que oferim, per exemple, molt típic és practicar ioga. En el nostre cas oferim una pràctica física, una de les pràctiques físiques és Qigong, que és un art mil·lenari de moviment lent. I un altre podria ser els passejos per la natura, des d'aquí, si és això el que et refereixes. I des de la nutrició, que també tenim molt en compte. La nutrició, sí. Sí, tenim en compte la nutrició, o sigui, nosaltres intentem el nostre dia a dia i cada vegada cuidar-nos a tots els nivells, també a nivell del que mengem, no? D'on obtenim el que mengem i què mengem i com ho cuinem. I els nostres retirs estan fets, els fem a casa nostra, on cuinem nosaltres el que normalment ens cuinem a nosaltres. I creiem molt important també dintre d'un retir que l'alimentació estigui feta per nosaltres, de la nostra manera, no? El cuiner és ell, el Salvador, i tothom surt encantat dels aliments, no? I a més fem cuina vegetariana específicament per retirs perquè sigui més digerible i sigui més suau, no? Per tots, no fiquem ni carn ni peix perquè no
per la nostra manera de veure un retir, no? Bueno, perquè seria una mica raro anar-te a preparar per fer una sessió de retir i haver-te menjat un pollastre a l'as, no? Suposo que mengeu coses la digestió lleugeres, sigui el més lleugera possible. T'aporta un estat d'estar, també. Bueno, en aquest cas, un guinyo perquè moltes coses de les que cuineu són del bioecològic, no?, de casa nostra. Sí. Molt bé. Jo us volia preguntar també sobre tot això que s'uneix amb una part també que té a veure amb el dolor. Vosaltres creieu que el dolor és una cosa que desapareix o es transforma? Wow. Dolor físic o emocional? Sí, emocional. Ah, vale. Bueno, com estàvem parlant abans, depèn del procés de cadascú, però també, evidentment, que es transforma. Un dolor pot venir de moltes causes, pot venir de la infantesa, però amb el dolor primer jo crec que és identificar-lo i mirar-lo a la cara, és descobrir què és el que t'està fent mal i a partir d'aquí, home, ja té cara i ulls, ja li pots estar fent alguna cosa amb allò. Transformar-lo, sí, claro. El pots dissoldre, el pots fer desaparèixer. Totalment. Com? Bueno. Amb diverses eines i maneres i el principal tema és creure't que pots desaparèixer, que pots transformar-lo. Perquè moltes vegades, com qualsevol emoció, ens creiem que no la podem, que estem enganxats amb aquella emoció, no? Podem estar enganxats al dolor, podem estar enganxats a la tristesa, podem estar enganxats a la por, a la frustració, podem estar enganxats a l'alegria, podem estar enganxats a qualsevol cosa, no? Llavors, qualsevol emoció es pot transformar. Energèticament es pot transformar. Deixant anar. Aquesta pregunta us la feia i m'ha agradat molt la resposta perquè jo us la feia per una cosa que jo no sabia què és i parlant amb vosaltres per preparar el podcast em vau dir que era una de les coses que fèieu en aquests retirs, que és el bany de so. El bany de so que te transporta, no?, i que fa que se't remoguin coses per dintre. Em sembla que això ho fas tu, no, Salvador? No, ho fem junts. Ho feu junts, vale. Però bueno, faig jo el so i és que he anat fent bany de so i aroma, amb olis essencials. Val. Ens podeu explicar què és això del bany de so i què passa quan participem en un? Bueno, bany de so són moltes coses. Bany de so és exposar-te, pràcticament és estar en un espai on algú està tocant instruments acústics, sons que són harmònics i que tenen una intenció. Llavors, normalment estàs recostat i amb els ulls tancats per mirar cap a dins. Llavors, un bany de so poden ser moltes coses, sempre diem, i és que és així, encara que ho féssim igual, sempre és diferent per la persona i mai és igual. Llavors, molts cops dic que potser té a veure amb això del dolor que dius. Ho comparo amb quan tu tens un nus en un múscul o tens una contractura i vas al massatgista i te fa allò que insisteix molt en aquella part, no? I fins que la logra dissoldre. Doncs amb els sons, amb les freqüències i amb la intenció, aquí també te podem explicar el tema de la intenció, com els sons actuen des de físicament a molt etèricament, el so funciona com amb ressonància. Quan hi ha algú que ressona a aquella cosa que té la mateixa tipus de ressonància, per simpatia també vibra, no? Aquesta vibració és el que et fa el massatgista. T'apreta molt fort algú que està molt apretat, per desfer. Amb un bany de so hi ha molts sons i freqüències diferents que a tu t'arriben a diversos nivells, des del més físic, com et deia, el més etèric, i poden lograr tocar i fer-te que se't moguin coses, se't desfagin, se t'activin. Llavors, del que es tracta és cadascú posar consciència en allò, que és el que demanem, i després veure què pots fer amb allò que se t'ha mogut, perquè es mouen coses. Aquesta és una de les... I amb les olors
és el mateix. Les olors també t'aporten a moments, a situacions, t'activen coses que ni saps que eren possible que t'activessin, i el que tu pots fer com a autoresponsabilitzar-te és dir, a veure, el que els demanem, no?, a la gent, mira't això, mira a veure què t'està dient, no? I amb això es poden fer llavors altres coses, no? Nosaltres en els retirs, que també ho fem fora de retirs, fem com una activitat en aquesta iurta, que és la nostra sala de pràctiques. Els retirs abans ho fèiem a la segona nit, ara ho fem directament a la primera, i sempre diem que és com passar per un sedàs a la gent, perquè venen del seu dia a dia, del que sigui. Llavors crea una harmonia entre tots i els fa aterrar i tocar terra, i els fa, a partir d'aquí, és com quan comença el retir, llavors, saps? I això ho fan els sons i l'entrega també que té la gent, no?, en aquest moment. Que la iurta sigui un espai rodó, a part que aquestes iurtes han estat construïdes per altres, i això, a part de tenir mèrit, aquesta part que uns n'hi diuen energia, els altres d'una altra manera, però que és una cosa que transmetem fora de la matèria que veiem. Quina importància té aquest espai amb tot això? Home, a veure, potser primer l'amor que li hem posat i existeix, i ja està, en aquest espai. És un espai, aquest concretament, que estem, a part està fet amb unes mides concretes de proporció àurea, que hi ha diverses proporcions aquí, i hi ha molta intenció posada amb la construcció d'això. A part, el fet de ser circular et genera que no hi ha cantos, i l'energia flueix molt lliurement i molt fàcilment. A nivell acústic, per exemple, no hi ha reverberacions, el so s'absorbeix molt a les parets, i a nivell energètic jo crec que és igual, a part que nosaltres sempre fem neteges a aquest nivell perquè l'espai estigui net. I hi ha altres coses boniques d'aquí, és que estem a sota d'arbres i que l'atmosfera i la sensació d'integració en la natura que tens també és fantàstica. És una manera de viure amb qui viu, perquè això ve dels mongols, no? Des de l'est de Turquia fins a Mongòlia, els ramaders, encara ara, fan pastures i les famílies viuen així, viuen amb iurtes, i tenen el foc a terra al centre i una iurta per parella i els seus fills, potser són família, però són dos germans, els pares, no sé què, i tenen allà, i quan acaba el verd, pleguen això i s'ho emporten a un altre lloc, no? Clar, el fet aquest de ser nòmades i no estar en un lloc sempre... Sí, perquè els facilita la vida. Ells estan on hi ha el verd pels seus animals, no? Per les ovelles, pels llacs. I en el nostre cas ens permet estar molt integrats i molt connectats amb la natura en tot moment, que és una cosa que també aquí jo crec que ens afavoreix molt. El qui ve als nostres retirs també té aquesta experiència, d'alguna manera, sense potser esperar, o sí, perquè acabes veient a veure què fan, no? Tu pots imaginar, però potser pot acabar sent hasta una sorpresa molt agradable aquest sortir de zona de confort i estar en algo molt integrat a la natura i molt connectat, i això t'ho proporciona. Molt bé. I quina és la vostra funció com a guies d'un retir? Perquè el que dèieu és que actueu una mica segons veieu el grup, segons es van presentant temes i necessitats. Quina és la vostra funció en un retir normal? La nostra funció és des de crear el retir, des de crear la proposta, dissenyar-lo, crear-lo, anunciar-lo, tot això és la prèvia, però tractar amb les persones individualment quan s'apunten, resoldre els possibles dubtes, el donar-li atenció també. O sigui, una mica la persona abans de venir ha tingut un tracte directe amb nosaltres. No és que hagi comprat a través de qualsevol lloc i no hagi parlat ni amb nosaltres. O sigui, nosaltres sabem una miqueta, perquè també a més fem un petit qüestionari per si tens alguna intolerància o si tens alguna pregunta, perquè la persona vingui tranquil·la amb els dubtes aquí. Llavors, una vegada al retir, nosaltres ja tenim el focus del retir, la temàtica, que ja és la que la persona s'ha apuntat,
dintre d'això nosaltres tenim el disseny de les activitats, dels horaris, de com ho volem anar gestionant. Quin tipus de temàtiques hi ha? Heu dit la del perdó, però quines més hi ha o a què us referiu amb aquestes? Una de les temàtiques, o sigui, el perdó és un mètode que utilitzem nosaltres, una eina, que hi ha una pinzellada sempre a tots els retirs perquè com la meditació la considerem molt important, que la meditació també hi és. Però, per exemple, ara farem ja n'hem fet un i en farem un altre específicament del perdó, que tots els tallers són de perdó, excepte els matins i els vespres que fem els grupals. Però altres focus és, per exemple, descansa, coneix-te i creix. Vine a deixar anar. Deixar anar és un de les temàtiques també. Després la preparació per la tardor, no? Vine a preparar-te amb l'energia del recolliment, no? També tenim sempre molt en compte el moment de l'any en què estem, no? Això també fa que canviem a vegades els horaris, no? Per adaptar-nos a les hores de llum, de temperatura i de tot, i també en el moment de l'any que és el més adequat, no? Per Sant Joan fem el ritual del solstici d'estiu i Sant Joan, no? El significat. Posem el focus en aquell moment de l'any i utilitzem aquella energia. Ara, per la castanyada, farem també el retir, ara encara queda una mica, no? Però enfocat en aquesta energia, no? En aquesta energia de recolliment, no? Amb ritual adequat al moment de l'any. No és el mateix el que fem llavors que el que fem per Pasqua de Resurrecció, perquè és un altre moment de l'any, no? Ara bé, en línia sempre el que tenim és el bany de so, que estàvem parlant, sempre està el bany de so i aroma, el moviment del cos, del qigong, sempre està també, perquè el considerem molt important, la caminada normalment també sempre hi és, més curta, més llarga, també fem moviment, no? Perquè considerem, com comentaves, no? Com cuidem també el cos, i llavors els tallers d'entremig anem variant dintre del que nosaltres coneixem. No? Em sona molt a les festivitats aquestes íbers, no? Perquè al final el que feu és una cosa ben ancestral, no? I que parla d'estar connectats amb els canvis de les estacions, amb els cicles, i celebrar o tancar etapes en cada moment, no? Jo us volia preguntar, més concretament en el moment en què vosaltres feu un retir i la gent s'obre d'aquesta manera i ens tornem en cert sentit vulnerables, no? Davant dels altres i hem decidit d'obrir-nos, no? Però jo sempre amb aquestes coses penso que hi ha d'haver una part moral, no? O ètica que té a veure entre fer perquè això sigui cap a bé, no? Amb el que això signifiqui, o cap a mal. Que seguiu algun tipus de codi ètic, vosaltres? El de la veritat i el de la vida, no? Per començar diem, i ja és el primer que diem, que aquest espai està la gent segura i el que aquí passa, com té que ser, d'aquí no surt. Llavors, a partir d'aquí ens fem responsables tots del que volem expressar o rebre o deixar de fer. Quan passa alguna d'alta vulnerabilitat és que, aviam, es crea un ambient de tant de respecte entre tots que no cal fer res més, que simplement estar tocats i emocionats per l'experiència de la persona, de les persones en concret, no? I ja està, no? Sí. Podríeu explicar, sense posar noms, evidentment, alguna experiència que us hagi colpit o emocionat? Alba, que té més memòria que jo. No sé, ara així, no sé si... O sigui, a mi m'emocionen tots els retirs perquè les persones marxen molt diferent de com venen. I algunes t'ho verbalitzen, altres no, però es veu. No? Es veu molt, no? Llavors és com, uau, no? Els canvis. A mi el que ara no me'n ve cap concret, però sí que em venen persones. A mi el que m'impressiona més és persones grans, no? Bastant més grans que jo, no? Per mi, jo sempre he cregut i crec que les persones més grans tenen més experiència i per tant són més sàvies, no? I que vinguin persones més sàvies que nosaltres als retirs és com, uau! O sigui... I amb ganes de créixer i de mirar-se cap a dins i de tot. Parlem de persones
n'hi ha de més de 70 anys, persones de 75 anys han vingut diverses dones i és com, uau, però si vosaltres ja sou sàvies, què veniu a buscar aquí, no? Sí, en una societat on les generacions cada cop importen més per als canvis que provoquen, no? Que cada cop són més sobtats, no? Però és que totes les persones necessitem... O sigui, és que el camí interior, com jo sempre dic, jo no he viscut tota la meva vida, però jo crec que tota la meva vida faré un bon camí interior, perquè és el que hem dit, no? O sigui, és algo que has d'anar cultivant, no? Evidentment, hi ha èpoques de vida en què treballes més, que són més xoc o necessites més ajuda, apoyo, no? Guia, i altres que no tant, no? Però, per exemple, les persones d'aquesta edat, de 70 ara, al voltant dels 70, per dir alguna cosa, són persones que no han tingut aquest camí interior que potser ara estem tenint nosaltres, no? O no tenim tant accés, no? La seva joventut va ser molt diferent i, tot i que, evidentment, són sàvies perquè porten anys vivint, no? I moltes experiències, també necessiten o també s'enriqueixen, no? D'aquestes noves per elles, no? Eines i acompanyament. També algun al cap, no? Aquesta, o d'algú que igual té a veure amb això que tu dius, que ja venia de meditar i que venia de tenir un peron en la seva classe de meditació setmanal, una senyora gran, i per això va contactar amb nosaltres, perquè en aquell mes, per almenys, fer alguna de treball d'aquest tipus amb natres. I va venir aquí i, més enllà de fer el que ella pretenia, que era tenir aquest espai de pau i de meditar amb gent i tot plegat, es va sorprendre molt, que ara m'he recordat, perquè li va fer el que ens expressa. De fet, ha vingut 3 vegades ja al nostre retir, perquè ella, superagraïda, el canvi que va fer del primer al segon, del que li va suposar amb coses que ella va veure, que no s'ho imaginava. Ella no venia a pelo, venia a meditar, venia amb un grup, ja venia treballada, si podem dir, d'alguna manera, perquè ens entenguem. I de sobte es va sorprendre, no? I molt gratament, de veure com havia fet uns passos i encara ens ho manifestava l'últim que va venir, dient-nos, és que no, si us digués, no? I dius, és això, saps? D'alguna manera. Sí, han vingut de diferents edats, o sigui, persones de diferents edats, nois, noies, inclús ara m'he recordat també d'una noia embarassada, que també feia el retir per connectar amb el seu bebè, perquè estava desconnectada i va aconseguir connectar amb el seu bebè, i també és molt bonic, no? Vull dir, però ja, no sé... Casos com persones. Tots són bonics, els casos de cadascú. Volia preguntar-vos una última pregunta, que era si un retir te pot canviar la vida. I tant. Però em sembla que ja me l'heu contestat. Absolutament. No és la intenció, De fet, la nostra intenció crec que pot ser la d'ajudar-te, donar-te una plataforma per la teva transformació, el teu creixement. Però que de sobte fas un abans i un després, és un espai ideal per fer-ho. I pot ser amb un només. Després pots fer-ne més, que vas afinant aquella cosa i vas trobant d'altres. Però sí. Sempre acabem els podcasts que feu una frase, la que se us acudeixi, una cadascú, i que tingui a veure amb que la salut comença aquí. Aquí, metafòric, o aquí, dins de la iurta. La que vosaltres vulgueu. Si d'això comencem, Salvador. Amb la salut comença aquí. És que l'estar present i l'estar aquí és estar sa, és estar connectat i això és salut. I Alba? A mi em ve connectat amb la salut, no? Que la salut està dins nostre, que la busquem a fora però que està dins nostre. I que nosaltres som la millor medicina, o sigui, que el millor metge en qualsevol àmbit, amb l'àmbit físic, mental, emocional, amb tot. Que ens hem d'escoltar més el nostre cor. I tant. Ha quedat clar que sou 2 persones íntegres i amb això, que ja ho he dit un parell de vegades, me refereixo a que sou persones viscudes, que segurament us ha portat la vida a fer aquesta labor, no? Aquesta dedicació
cap als altres i aquesta ajuda, i que també sou persones amb molta inquietud, amb ganes de conèixer, de participar, no? De comunicar com el que intentem fer avui aquí. I res, és donar-vos les gràcies i esperar que, si algú li ha agafat, li ha picat el coquet i té ganes de provar, que evidentment nosaltres deixarem aquí baix del vídeo el lloc per poder-vos apuntar a la seva pàgina web. Ja us heu fet una idea de les persones que hi ha al darrere d'aquest projecte, que es diu Som Amor. I no res, us esperem al proper podcast i moltes gràcies per escoltar-nos. Gràcies a vosaltres, a Bible Ecològic, per la vostra confiança i per haver vingut aquí a fer aquesta entrevista, aquest podcast. Molt gentils. Gràcies. Gràcies. Molt bé. Que guai. Sí, al final és molt guapo, Si t'ha agradat aquesta entrevista, subscriu-te i segueix-nos a La Salut Comença Aquí, per continuar descobrint projectes i persones que t'ajudaran a viure més conscient, comprendre't millor i créixer cada dia. Per més informació, pots seguir-nos a les nostres xarxes, Instagram, YouTube i Spotify, i també a la nostra web, bioecològic.cat. O si vols conèixer-nos en persona, vine a la nostra botiga de Reus. Hi trobaràs de tot i, a més, saludable.